Descobrint Collserola, amb Sergi Garcia i Per Andreu Geriot. Sergi, bon dia. Bon dia, Per Andreu. On m'has portat avui? Avui estem al que era la ciutat de los muchachos, actualment Can Puig. Clar, fins ara recordem que en el podcast hem parlat de llocs visitables, com és, per exemple, la Torre de Collserola, vam parlar del Pi d'en Xandri, vam estar a Vilajoana, i avui visitem un lloc que ja no existeix, que va ser en un determinat moment, oi? D'aquests en trobaríem uns quants a Collserola. Sí, tenim des del famós casino de la Rabassada, que està molt a propet d'on som ara, però també podem parlar del poblat Iber de la Penya del Moro, per exemple. Avui és una història molt més recent, més semblant a l'època del casino, que no pas al poblat Iber, i estem en una zona, com tu dius, que va ser, ara encara és una part, hi ha una part que sí que ja no és, i que té una història interessant darrere. Una història que ens explicarà, perquè l'ha estudiat i la coneix molt bé, una escriptora que és la Teresa Roig. Teresa, bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per compartir aquest capítol amb nosaltres. A vosaltres per convidar-me. De seguida parlarem de la novel·la que vas escriure al voltant d'aquesta història de la ciutat de los muchachos, però explica'ns una mica d'on neix aquest projecte, perquè, diguem, estem parlant de la ciutat de los muchachos de Barcelona, però això ve d'Estats Units. Sí, de fet, aquest projecte, que era un projecte educatiu revolucionari en el seu moment, justament va començar això a Nebraska, i va començar amb un capellà que aquest senyor recollia i ajudava a nens orfes i sense recursos i tal, i aquest senyor li va guanyar una herència, li va tocar una herència d'un familiar llunyà, i amb aquests diners va comprar un poble, i en aquest poble va començar el que va ser la primera Ciutat de los Muchachos cap al 1919, 18, 19, 20, per allà. Tan ben interpretat per Spencer Tracy en dues pel·lícules. Forja de Hombres es va traduir i La ciutat de los muchachos, que de fet van ser premiades amb diversos Oscars i explicaven això, l'origen d'aquest projecte, que va funcionar també aquesta ciutat autogestionada pels joves i pels infants, amb aquest acompanyament per part del padre Flanagan i altres adults que ho facilitaven, doncs que es va anar replicant en diferents llocs, però no només dels Estats Units, sinó que aquest senyor va acabar voltant pel món i compartint el seu projecte en molts llocs de tot el món, no? I va acabar caient també aquí a Espanya i a Barcelona. Ens hem de situar l'any 1951, que és quan es crea la Ciutat de los Muchachos de Barcelona, aproximadament aquell any, no? Sí, la inauguració oficial va ser el 1951. El projecte... Clar, aquestes coses a vegades que no és ni blanc ni negre, no? Sinó que hi ha com un procés. Can Puig, que és la masia que encara existeix avui en dia, és la part que està sencera, diguem-ne, perquè està protegida per patrimoni, doncs va ser l'inici on es va acollir el principi de la Ciutat de los Muchachos i es va inaugurar això, el 1951. Ja havia sigut una espècie d'internat per a nens amb problemes respiratoris i tal, que s'enviaven des de Barcelona cap aquí, perquè això semblava que era molt lluny, però estem just aquí al costat. Però progressivament es van anar construint els diversos pavellons, que és tota la part que avui en dia està derruïda i abandonada. Però abans del 1951 el projecte ja s'havia com treballat i hi havia voluntat d'implementar-lo aquí amb similituds amb el projecte dels Estats Units original, vaja. Ara parlaves de pavellons, a la pel·lícula, a les pel·lícules aquestes que comentes, realment és una ciutat. O sigui, aquí també la idea era fer una ciutat per nanos? Aquí la idea, el concepte mental inicial sembla ser que sí que era aquest. Per la gent que ho va començar, l'únic que es va localitzar aquí a Collserola, a Can Puig, i es van fer aquestes construccions, però realment eren molt precàries i no era una ciutat. En realitat, tot i que la voluntat pedagògica i la idea mental era això, no? Com facilitar aquesta autogestió i aquest treball personal, no? D'empoderador en els infants. Em consta per alguns testimonis amb els que he parlat de la primera època dels inicis que sí que una mica era així, no? Aquesta autogestió hi havia com organitzaven els seus judicis, el seu alcalde, etc., tot de dinàmiques i estructura. Però, clar, tant la localització, apartat de Barcelona, les dinàmiques pròpies dels derroteros, diguem-ne, que va agafar el projecte per l'època històrica en la que estava, no? I pel tipus de gestió, perquè clar, no ho gestionava Falange, progressivament es va anar convertint en una cosa més en la sintonia de l'època que es vivia, no? Ens hem d'imaginar un orfenat? Quin tipus de nens venien a parar aquí?
per tots els testimonis amb els que he parlat i tota la documentació històrica, és curiós perquè, i abans que ho comentàvem, no, que la història de la Ciutat de los Muchachos és un trencaclosques a tots els nivells. Històric, perquè hi ha aquests contrastos, no?, d'una part de l'edifici protegit, la resta en runes, emocional i psicològic, no?, per tots els diferents testimonis, perquè va durar 20 i pico anys i van haver-hi gestions diferents al llarg d'aquests anys, amb repercussions diferents en funció de la gestió, no? Fins i tot una de les certeses, que era que només era un centre en el que hi havia nens. Posteriorment a la publicació de la meva novel·la em va contactar un testimoni que no havia volgut parlar amb mi en el seu moment, una senyora que em va dir que ella hi havia estat perquè era una germana petita d'un nen. Llavors, fins i tot això, que era una de les certeses del projecte, tampoc va ser el 100% així. I en el cas d'orfenat, clar, jo sempre em refereixo a això com un centre, internat, orfenat, escola, era una mica tot plegat. Tots els infants que hi anaven a parar venien per diferents vies, perquè tot i que el projecte hi havia l'interès pedagògic dels que ho van començar-ho i també l'interès polític, sociopolític, que fos això, no?, un espai d'acollida per a canalles de famílies sense recursos i tal, doncs clar, tant hi acabaven arribant infants que per necessitats X doncs, no podien estar amb els pares, com els fills de gent que estava a la presó, per motius polítics, no?, que de fet a molts ja els hi penjaven el cartellet dels rojillos, com gent a qui els hi treien la custòdia. O sigui, nens a qui havien tret de la custòdia, que això també era molt típic d'aquella època, no?, mares solteres, famílies amb situacions X, que en lloc de facilitar doncs, se'ls hi prenia la custòdia i els nens anaven a parar aquí. I en alguns casos també hi havia això, infants acollits de diferents tipus. A diferència d'aquest model primigeni, aquí no s'autogestionaven ells, és a dir, hi havia adults que eren els que governaven aquesta ciutat, no? Clar, inicialment sembla ser que no era tan obvi en aquest sentit. O sigui, sí que hi havia un cert marge d'autogestió, que era el que caracteritzava aquest projecte educatiu. I el feia tan revolucionari, interessant i tan potent per aquella època i fins i tot per ara, perquè el tema de l'autogestió, de l'empoderament es treballa molt actualment, però clar, en aquella època... Però és el que comentàvem, no?, a nivell sociopolític i per la gestió que va haver-hi es va convertir més en aquest tipus d'escola-internat estricta que no facilitava aquest marge d'elecció, gestió i autonomia amb els infants, perquè és que, de fet, tampoc l'època ho facilitava. La majoria de testimonis amb els que vaig parlar, molts d'ells no sabien a vegades ni per què havien vingut a parar aquí, se'ls deia a les famílies que no els vinguessin a visitar, llavors, clar, es donava tota una casuística que gairebé va acabar convertint més aquest centre, més que en una escola, orfenat, etc., en una presó per nens, en alguns sentits. De fet, hi havia vigilants. Sí, clar, de fet, hi havia alguna època en la qual, quan no hi havia els mestres, doncs el que hi havia era policia, perquè ningú se'n feia càrrec d'aquests nens. I clar, llavors és com bastant representatiu, no? O que el personal, part del personal, fos gent que estava obligat a estar treballant aquí amb el sistema aquest que hi havia del servei militar que havien de fer les dones antigament, i no tan antigament, perquè va durar fins finals dels 60, 70, potser, que era com la mili per les dones, en cas que volguessin treballar, tenir el passaport, etc., doncs estaven obligades a treballar durant uns mesos. En el context històric de franquisme és normal que el model original no tingués continuïtat aquí, perquè a fora hi havia una societat que tot el tema democràtic, diguéssim, no es portava massa bé com per ensenyar als nanos d'aquí els valors de la democràcia i tot plegat. Clar, per això era estrany que s'hagués volgut iniciar aquest projecte, i quan vaig conèixer, que de fet el vaig conèixer posterior i d'haver publicat la novel·la, un testimoni de la primera època, molt del principi, clar, va ser interessant perquè ell em deia, ostres, jo no tinc gens aquesta percepció. Ell tenia va venir per aquí per una altra via, i ell no tenia aquesta percepció com si havien tingut molta altra gent, no? I clar, és el que comentava abans d'aquesta estructura com de trencaclosques en funció de totes les persones que hi han passat, que clar, en 20 i pico anys, entre 100, 120, 150 infants cada any, doncs pots comptar la de canalla que va passar per aquí i la d'històries i diferents perspectives, no? Que de fet l'entorn va marcar molt també el tipus de centre en el que es va anar convertint, perquè a la canalla molts d'ells, i ho veus en els adults, que és el que a mi em va sobtar
al conèixer els testimonis, no? Veus aquesta sensació d'abandonament que van viure com a infants pel fet d'estar aquí, que estàs al costat de Barcelona, però en aquella època la distància no era percebuda de la mateixa manera, i menys quan ets un infant, que amb algun dels exalumnes que vam venir aquí em deien, ostres, doncs no és tan gran, em deien. Dic, clar, és que quan va ser la darrera vegada que vas estar aquí? Alguns d'ells no havien tornat aquí des d'infants i quan ho van tornar a veure, bueno, mira, clar, els va frapar molt, no?, de dir, ostres, és molt més petit del que jo recordava. I dius, clar, és que ara ets un adult. Comentant o lligat amb el que explicava ara, sí que estem a un lloc que, tot i estar relativament a prop de Barcelona, de fet, terme municipal de Sant Cugat, la sensació és que estem una mica aïllats. Estem en un lloc que no es veu Barcelona, tot el que veiem és muntanya. De fet, estem a l'inici de la vall de Sant Medir, per ubicar-nos una miqueta. I la sensació aquesta que explica d'abandonament és normal, perquè tu mires al teu entorn i només veus bosc, no es veu res més. Estem en un raconet molt maco de Collserola, però sí que una mica apartats del món. Ara fa referència al terme municipal de Sant Cugat del Vallès, però el que és la façana posa Ayuntamiento de Barcelona. Com és això? Sí, perquè ho va comprar l'Ajuntament de Barcelona, va comprar la finca, i per això veiem l'escut de Barcelona a diferents llocs, tant a dintre com a la façana de fora, però estem dintre del terme municipal de Sant Cugat. Clar, és curiosa aquesta contradicció, no?, de que l'entorn és un entorn natural i és Collserola i gestionat per Collserola, però clar, els edificis, o el que queda d'alguns edificis, en el cas de la part que està en runes, de la Ciutat dels Muchachos, doncs és propietat de l'Ajuntament, no? I aquí sí que hi ha aquest contrast, no?, també entre natura, no?, la cosa antropocèntrica, què està protegit, què no està protegit, què hauríem de protegir, i fins i tot aquí podríem enllaçar-ho també amb el tema de la infància, no?, i de la cura a la infància, que en aquest cas doncs sembla que potser no hi va haver-hi tota la que hi hauria d'haver hagut en aquest centre, però hi ha aquest contrast fins i tot també en aquella època, no? O sigui, hi ha canalla, adults actualment, que recorden positivament el fet d'estar en un entorn natural, no? Les sortides que feien, que anaven a buscar bolets, d'altres ho recorden no tan positivament, que és que anaven a buscar coses per menjar perquè es morien de gana, del poc menjar que els donaven al centre. D'altres explicaven això, que sí que s'ho passaven bé, que anaven amb alguns dels educadors que tenien en aquella època, i són contrastos molt interessants, no?, que crec que tornen a lligar la història amb aquest trencaclosques ple de llums i ombres tan naturals com de la història humana, no?, d'aquest lloc. Descobrint Collserola, un podcast, quilòmetre zero, amb Sergi Garcia i Pere Andreu Jariot. Bé, com diria aquell, hem vingut a parlar del teu llibre, Teresa. Doncs vinga. I és un llibre, és una novel·la que té la doble versió, catalana i castellana. En català, La ciutat dels nens, en castellana, La ciutat de los muchachos. Què et va portar a escriure sobre aquest tema, sobre aquesta història? Doncs mira, va ser una confluència d'aquestes... Com a persona i com a escriptora m'agrada molt connectar les coses, i potser també biològicament com a dona, no ho sé, però soc de connectar molt, molt totes les coses. Llavors va coincidir que estàvem en pandèmia. Jo ja havia passejat per aquí, havia vist la ciutat en algun moment i tenia com aquest record gravat en la meva memòria, no? I en l'època de la pandèmia una veïna em va etiquetar en un post del Facebook d'algú que havia fet una excursió per aquí i em va dir, allò tan típic que ens diuen els escriptors, hauries de fer un llibre sobre això. I dic, a veure, i quan ho vaig veure dic, ostres, em connecta, no?, amb aquest record d'haver passejat, d'haver vist això enmig de la natura, i casualitats, llavors ell em va comentar que tenia uns amics que hi havien estat de nens, queda amb ells, parla amb ells que t'expliquin la seva història, i jo tinc aquesta debilitat, tot i que em puguin ficar etiquetes d'autora de novel·la històrica o el que sigui, a mi el que m'agrada explicar són les històries humanes i sobretot recuperar-les per això, no? Per totes les implicacions que té, perquè això que diuen, no?, que el passat en realitat no està mai passat, que sempre està aquí, doncs en el cas de les històries que impliquen memòria històrica, doncs encara més, no? I vaig pensar, vinga, va, anem a fer un cafè. El primer cafè que vaig fer amb aquests primers testimonis ja va durar 3 hores i, de fet, després d'aquest primer cafè jo ja sabia que volia fer el llibre
ja sabia què volia explicar i com ho volia explicar. Aquests primers testimonis que comentes acabaran sent els protagonistes del llibre, en certa manera? Són ells? No, què va. Vaig arribar a parlar amb gairebé una trentena de testimonis al llarg de... De fet, és que de l'any més o menys que vaig trigar a fer el projecte, jo crec que 3/4 parts va ser parlar amb gent. Perquè, clar, parlàvem per telèfon, per WhatsApp, per mail, per Messenger, per totes les vies possibles. Jo sempre faig la broma de que m'haurien d'haver convalidat ja la carrera de psicologia, perquè quan parles d'experiències personals, i més si són traumàtiques, i posarem la paraula trauma sobre la taula sense fer cap espavientos que diuen, perquè no cal, però és una realitat, és complexa perquè per un mateix hi ha un vol i dol que requereix d'un procés d'acompanyament, no? En aquest cas són experiències viscudes en la infantesa, són més complexes de treballar perquè hi ha una part de nosaltres, no?, que vol oblidar-ho, tot i que hi ha una part que és l'adult, no?, que vol resoldre-ho. Llavors, clar, aquests adults, molts d'ells volien compartir la seva història, però l'exemple és que, per exemple, a l'hora dels agraïments, quan li vaig dir a tothom de ficar, que de fet alguns ja m'havien abandonat pel camí dels testimonis, quan vaig dir, vull posar el vostre nom en els agraïments i tal, pràcticament tots van dir que no volien. Alguns em van acceptar que posés les inicials, però la majoria no, tot i haver-los repetit que justament la història no parlava de cap d'ells en concret, sinó que vaig crear uns personatges ficticis i una família fictícia d'exemple, triangulant tots els testimonis que m'havien explicat, altres històries d'altres hogares d'aprendizaje, que de fet la Ciutat de los Muchachos formava part de la xarxa d'hogares d'aprendizaje, i vaig crear aquests personatges per poder triangular totes aquestes vivències i sanar una història, almenys una. Ni tan sols això tampoc no els va tranquil·litzar, no? Després sí que quan van anar llegint el llibre i els anava passant parts, o al final un cop publicat alguns van llegir-ho, i molta gent m'ha contactat després de la novel·la, justament, per dir-me, ostres, bueno, de fet, mira, no es veu perquè és podcast, però a mi se'm posa la pell de gallina perquè se me'n posa, és que totes les xerrades i coses que hem fet és material sensible, clar. Fins on puguis explicar de què va La Ciutat de los Muchachos de Teresa Roig? Doncs La Ciutat de los Muchachos, jo el de Teresa Roig gairebé que el trauria, perquè sí que és una novel·la, òbviament, però la part de ficció, per mi és com les cunyes d'un quiropràctic, no? Poses lo just per muntar aquesta estructura i poder compartir. Jo el que tenia clar és que volia recuperar aquesta història que em va frapar a mi i que veia que hi havia tanta voluntat, encara que fos amb aquest vol i dol, no?, per part de la gent que vaig conèixer, que ho havia viscut, i tota la gent que he anat coneixent. O sigui, el llibre es va publicar fa més d'un any i escaig, i encara ara em trobo gent que em contacta, que ve a les presentacions. El primer Sant Jordi va ser molt pintoresc perquè vaig tenir visites de tota mena. Una altra vegada amb testimonis molt variats, no?, des de gent enfadada a gent que connectava totalment amb la història. I és que la història simplement era això, donar veu a aquestes vivències d'uns infants que van viure abandonats, en certa manera, per tots els adults que n'havien de tenir cura, dins d'aquesta escola que havia de ser un projecte tan revolucionari, però que va acabar sent tot el contrari, de fet, no? I volent donar veu i posar llum en aquesta història, doncs volia també fer això, no? O sigui, posar sobre la taula tots aquests contrastos que són tot un ampli ventall de possibilitats, allò que dèiem de les llums i les ombres, no? Del blanc al negre hi ha molts grisos, no?, tant en els testimonis com en el fet de que això, el context natural, podia ser quelcom positiu com quelcom negatiu, i també pel que fa als maltractaments. O sigui, l'abandonament, diguem, per part de tots els adults, era com el mínim maltractament que havien rebut, no? I després hi havia altres tipus de maltractaments que, doncs això, que no han tingut cap tipus de reparació. Ningú d'ells ha rebut cap tipus de reparació en la línia de tantes coses que passen al marc també de gestions per part de segons quines administracions o entitats. Pel que fa a l'argument de la novel·la, clar, sempre que parlo del llibre acabo parlant més de la història real que de la part de ficció, no? Però la ficció, que és justament això, una família que vaig crear per poder sanar aquesta història, és la història de l'Emilio, un avi. La novel·la comença així, comença amb una anècdota real, de fet està farcida la novel·la d'anècdotes reals. Comença que un avi li dona una bufetada al seu net de 6 anys sense voler, per una reacció espontània, no? I aquest gest desencadena un efecte dominó que, clar, treu a la llum els records dolorosos
familiars a tots els nivells, no? Del tipus de criança que va tenir el fill, d'un pare autoritari, fins i tot violent en alguns moments, i també surt a la llum el fet de que aquest avi havia sigut un nen a la Ciutat dels Muchachos i que és el que ell havia viscut com per tenir aquest comportament no només amb el seu fill en el seu moment, sinó fins i tot amb el net, no? Malgrat estimar-lo com a ningú gairebé, no? Allò que és aquesta cosa dels avis i els nets. I a partir d'aquí, clar, es desencadena aquest efecte dominó i al llarg de la novel·la anem fent com aquest viatge endavant i enrere, tot i que el passat sempre està aquí. Doncs això, no? La novel·la va fent com endavant i enrere per entendre què és el que va viure aquest avi quan era un infant per haver-se convertit en la persona que s'ha convertit com a adult, no? I com això ha afectat a tota la família. Hi ha un concepte que se'n diu trauma transgeneracional, que en els últims anys s'ha posat més de moda amb tota la feina del doctor Gabor Maté, que en realitat és el quid de la qüestió d'aquesta història, no? De com aquest patiment d'aquest infant que va estar en aquest centre afecta no només a ell i a l'adult en el que s'ha convertit, sinó també a tota la dinàmica familiar, no? Fins al punt d'això, d'unes situacions indesitjades i d'aquest eco i aquesta repercussió d'aquestes vivències que a vegades creiem que ficant-la sota la catifa, no? Això, aquestes catifes familiars de dir no, ho ficarem aquí sota i farem com que no ha passat res. I no. I quan un infant cau i se li diu no ha passat res, sí ha passat. I qui ho ha de decidir potser no és l'adult, no? Sinó l'infant, què és el que ha passat i validar què és el que hi ha hagut en la mesura en la que ha succeït alguna cosa. info@descobrimcoixarola.cat. Llegint el llibre hi ha moments que realment et remouen, et toquen, encara que tu no hagis viscut ni sàpigues de ningú que hagi passat per aquesta Ciutat de los Muchachos. Realment commou el llibre, això et deu haver arribat, no? Com a escriptora i a més com a persona, jo soc, o sigui, a part de que soc pas i llavors ja tinc un nivell de sensibilitat més enllà del que a vegades és útil i pràctic, però pel tema de l'escriptura, doncs mira, em serveix molt per connectar i tal. És una de les coses que sempre procuro. Per això dic que m'agrada explicar històries humanes o històries d'amor, dic jo, perquè tots són històries d'amor, sigui per falta o perquè n'hi ha, no? I ja era la meva voluntat. O sigui, jo el que volia amb aquest llibre era donar aquesta veu i alhora sacsejar, però no en un sentit de que hi havia gent que em deia ai, quin petit i tal. Sí, no. A veure, la realitat és la que és. No podem com ignorar, no? Simplement deixar que les runes i la natura es mengi les runes i fer com aquí no ha passat res. Sí, les coses han passat i és pitjor, de fet, és molt pitjor, i això psicòlegs, terapeutes, etc. És com el fet de que es treballa, no? La onada expansiva que genera el fet de fer això, de ficar-ho sota la catifa, que no afrontar, gestionar, acompanyar les coses que passen i resoldre-les, no? En aquest sentit és terapèutica la teva novel·la. Per mi, tot i no haver-ho viscut jo personalment, per mi és terapèutic, crec que ho ha sigut tant el procés de documentació, el fet de parlar amb tota aquesta gent al llarg de tot aquest temps, en alguns dels casos fins i tot més del que m'imaginava, i més que ho serà, espero, i també per això, pel fet de recuperar aquesta porció de la memòria històrica, perquè penso que no pot ser que gent que vivim a prop no sapiguem que hi havia això aquí i què és el que implicava que hi hagués això aquí, no? Més enllà de l'edifici, del catàleg de patrimoni, d'un cartell o d'això, no? Les històries humanes que hi havia aquí, perquè això té una repercussió. I, de fet, sense anar més enllà, en una presentació del llibre, o sigui, un cop ja publicat, vaig conèixer un exalumne de l'última època que enmig de la presentació, parlant de la història, de la seva història personal, que ell va començar amb 4 anys en l'anterior hogar d'aprendizaje, ens vam adonar tots, inclòs ell, que en realitat els seus pares, la seva mare, com ell creia, no és que l'hagués abandonat, sinó que li havien pres, probablement li havien pres la custòdia, perquè és que tant ell com els seus 2 germans que van passar per aquests hogares, en sortir-ne i tornar a la seva família, i és un senyor amb gairebé 60 anys, mai n'han parlat amb la família. Mai. Ni entre els germans, ni amb la mare, ni amb ningú més enllà d'aquesta presentació que vam començar a parlar-ne, perquè ell va veure que havia el llibre i em va contactar i em va dir vine. I clar, és terapèutic, però és que penso que per mi, almenys la meva visió de la literatura, no és que no m'agradi, que m'agrada la literatura poètica i contemplativa i tal, que també contribueix, crec que hi ha un component d'integrar la vida real, no? Amb totes les seves llums i ombres,
I almenys pel que fa a les històries que jo explico, a mi m'agrada això, m'agrada que em sacsegin, m'agrada sacsejar i m'agrada que tinguin contingut i que marquin realment un abans i un després i que costi deixar el llibre. A mi els llibres que m'agraden com a lectora també és que costi deixar-los i que m'aportin alguna cosa. De fet, et defineixes com a escriptora i activista. Per tant, ets una activista-escriptora, en certa manera, no? Sí, hi ha tota una branca d'activisme que no té molt a veure directament amb l'escriptura, que és més relacionada amb la natura i tal, però sí, al final està vinculat. De fet, el meu primer llibre infantil he triangulat tot plegat, tots els aspectes, no? De l'escriptura, de la natura, del creixement personal, tot. Hem de dir una cosa, Sergi, i és que el podcast no l'estem gravant en el que va ser La ciutat de los muchachos, que segurament qui ha sentit a parlar d'això ho ha conegut a través d'imatges de Facebook, com deia la Teresa, o vídeos a YouTube, que hi ha gent que s'ha colat a dins allò a fer gravacions. Ara, diguem que la cosa està com molt delimitada. Sí, nosaltres ens trobem just a sota, on hi ha la font de Can Puig, que se'n estan menjant els mosquits. Que quedi clar. Que quedi clar, que estem aquí patint els tres, però, com dius, ara el que era el recinte de la Ciutat de los Muchachos, Can Puig, està tancat, no es pot accedir. La part que està abandonada, que està molt deteriorada per un tema de seguretat, i la part de Can Puig, que quan la gent s'acosti és la masia que es veu, que és una casa maca, que és un centre de rehabilitació, hi ha persones que hi estan vivint i tampoc es tracta d'acostar-nos i interrompre el seu dia a dia per la gracieta i per penjar les fotos a xarxes. Ens hi podem acostar, podem conèixer l'espai, però sempre amb respecte. Però, de fet, no veiem que aquí hi va haver la ciutat de los muchachos. Ara fins i tot hi ha un mur, diguem que ens hi hem de fixar molt per veure-ho, no? Faltaria alguna placa? Teresa? Sí, torna a ser una mica aquesta cosa les llums i les ombres, no? O sigui, amb els anys i potser no de forma interessada voluntària, però sí pel descuit, no?, propi de posar l'atenció i els recursos en altres mogudes, doncs la part de tots els pavellons, diguem-ne que era, excepte la casa principal, que és Can Puig, que està protegida pel catàleg de Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. Clar, tota la zona dels pavellons i aquesta imatge tan recurrent a xarxes i en els mitjans, on es veu la façana que diu la ciutat de los muchachos, Ayuntamiento de Barcelona. Clar, tot això ha acabat aquí derruït i amb els darrers temps doncs, està tancat, està prohibit l'accés i està més o menys tancat tots els accessos. Però, com sempre, és una qüestió de respecte. No sé, jo crec que si m'hagués de fer un tatuatge em penso que seria multifactorial i respecte, les dues paraules que potser em tatuaria, no? I és que respecte és la clau, no només per l'entorn natural, per la gent que hi viu, que resideix a Can Puig, però també respecte per la memòria històrica. I en referència a la ciutat dels muchachos, justament, el fet de que estiguin les condicions en les que està gran part del que havia sigut aquest centre, escola, orfenat, etc., demostra que hi ha poc respecte amb aquesta memòria històrica, no?, de tota la gent que hi va passar, però també col·lectiva com a patrimoni, que és patrimoni de la història de la ciutat i del país, i també de les memòries individuals, no?, que és el que conformen aquesta col·lectiva, de tota la gent, de tots els infants que hi van passar-hi. I en aquesta línia, justament, jo hi contribueixo humilment des de la meva vessant literària com a escriptora, però també hi ha la voluntat de reivindicar aquesta recuperació i visibilitat d'aquesta memòria, demanant que s'instal·li algun tipus d'indicació, panell històric, etc., perquè no s'oblidi, perquè no desaparegui del mapa. I justament en relació a això, no, de desaparèixer del mapa, en el cas de l'última passejada que vam fer amb exalumnes i lectors interessats en conèixer aquesta història i les històries de la ciutat, ens vam trobar que havia desaparegut de Google Maps qualsevol indicació a la ciutat de los muchachos i a Can Puig, però no només això, sinó també tot el material fotogràfic i comentaris i ressenyes per part d'excursionistes, visitants, etc., acumulat durant anys. I, clar, això ha desaparegut del mapa. I les connotacions, diguem, més enllà del gest, no?, d'esborrar del mapa, crec que són considerables. Que trist, no? O sigui, literalment sí,
Ha desaparegut del mapa, del Google Maps. S'ha esborrat del mapa, literalment. Sí. Si anem al Google Maps i posem Ciudad de los Muchachos, no ho trobarem. Ens envia una altra Ciudad de los Muchachos en un altre lloc d'Espanya, que encara hi ha algun centre en funcionament que ha mantingut el nom o ha adoptat aquest nom, però així com fins fa no gaire posaves la Ciudad de los Muchachos i t'apareixia i t'ubicava aquí a Collserola, ara això ja no succeeix, però tampoc succeeix amb Can Puig. Tampoc està. En canvi, les runes del casino, per exemple, continuen estant i no és que estiguin en millors condicions al casino que el que són els pavellons i aquesta part de la Ciudad de los Muchachos. Això ho vas denunciar a través de les xarxes en el seu moment. Sí, justament perquè ho vam descobrir el dia abans pràcticament que estàvem organitzant aquesta passejada amb exalumnes i amb interessats i lectors i tal, i clar, hi havia gent que se n'anava al Papiol, que hi ha un altre Can Puig allà, i va ser quan em vaig adonar això que havia desaparegut. Clar, el tema està en que és un gest que potser a nivell de practicitat per evitar això, no? Aquest esport de risc de molta gent que potser xalabrats diversos o el que sigui, que entrarien posant en risc la seva vida, tot i que nosaltres l'estem posant aquí amb els mosquits que se'ns està menjant, però clar, potser per evitar això, no? S'ha fet aquest gest de prevenir mals majors, però falta consciència, torno a això, no? Aquesta consciència i aquest respecte a totes les parts i a tots els aspectes de la història. I en aquest cas la Ciudad de los Muchachos no és només unes runes enmig de Collserola. Hi ha molta més cosa aquí i clar, em connecta molt amb el tema de la Guerra Civil, per exemple, no? O sigui, en aquest país pequem una mica, és l'assignatura pendent, aquesta protecció, i no només protecció, sinó aquesta cura i respecte, tornem-hi, el que és patrimoni material o immaterial, també per les històries que hi ha, que és propietat de tots, en realitat. Ens agrada Collserola. Ja que estem aquí i connectant un altre cop amb això del tema del patrimoni natural, tu, Sergi, que potser coneixes més i millor que nosaltres, no? El que és els entorns d'aquí naturals, ens pots recomanar o ens pots comentar, perquè molts dels testimonis que havien estat aquí d'infants en parlaven de diferents localitzacions, no? De fonts, de racons i tal, aquí en l'entorn natural, que semblaven molt interessants en l'època i que potser actualment també són llocs especials com per visitar, no? Sí, com dèiem abans, estem al principi de la Vall de Sant Medir i és un raconet on podem trobar diferents fonts. Relativament a prop tenim la famosa Font Groga, que és un espai protegit a dintre del parc, a més, per interès biològic que hi ha, però també podem trobar la Font d'Encert, que està molt a propet, just a sota tenim Sant Medir, amb les fonts que té per Sant Medir. Doncs això, tenim diferents raconets, també estem molt a prop del casino, que també al costat del casino hi ha fonts. És una zona que és molt interessant per perdre't un dia d'excursió per aquí. Parlem de fonts, però aigua poca. Com ens està passant des que tenim podcast, estem en aquest moment de sequera. I però sí, tu n'havies vist? Havies vist rajar en aquestes fonts, eh? Sí, algunes sí, altres inclús ara podríem trobar una mica d'aigua. Com tot, la sequera no ajuda i ara sí que estan molt seques. Aquesta mateixa on estem, que hi ha 3 galeries, una de les galeries podries trobar uns 30 centímetres d'aigua acumulats perquè hi ha aquesta petita presa i ara que hem tret al cap només hem trobat els mosquits que dèiem. La sequera no ajuda. No perdona, oi? Hem de dedicar un capítol a les fonts per això, si es deixen. Sí, jo crec que podem dedicar-ne un o diversos a fonts, perquè com ja hem dit en algun capítol, Collserola tenia moltes fonts i podem parlar-ne tranquil·lament. Amb això de les fonts, justament, també hi ha un component de memòria històrica, no? I patrimonial, perquè tantes que n'hi havia aquí i el que suposaven, no? A nivell d'excursions, etc., oblidar-nos d'això, o sigui, oblidar-nos d'aquestes fonts també suposa una pèrdua de patrimoni i encara que no ragin, està bé ser conscients que hi eren i de quin ús hi havia, no? I contribuir a recuperar-ne la memòria. Queda tanta feina per fer. En parlarem. Collserola jo trobo que és territori tan desconegut, tan proper, o sigui que realment el vostre podcast crec que té molt de mèrit per aquesta contribució de fer aquestes petites recuperacions, de dir, ei, que hi ha això, no ens en oblidem, no? I entre totes doncs, poder aportar i venir, passejar, compartir-ho més enllà de les fotos potser de postureig, aportar-hi, no? Si et trobes brossa, recollir-la, si vens doncs, això, a gaudir de la biodiversitat encara que no hi hagi excessivament aigua, però hi ha espècies naturals, veure com canvia en funció de l'estació, tot això, i tenir-ne cura i el respecte,
doncs, contribueix a que entre tots mantinguem aquest patrimoni en tots els aspectes. Una setmana més i seguint amb el que ens va dir el Jordi al capítol del Pi d'en Xandri, acabem en el mateix punt, com ara deia la Teresa, en el fet de conèixer el territori, estimar-lo, protegir-lo i ser conscients de la sort que tenim de tenir un parc, una serra com la de Collserola al costat de casa. Bé, hauríem d'anar acomiadant aquest capítol del podcast. Abans fem el recordatori on ens poden trobar a les xarxes. Tenim un blog també on anem penjant tots els capítols. Sí, la pàgina web és descobrincoixerola.cat, a les xarxes Facebook, X, que encara n'hi diem Twitter, però ara es diu X, i Instagram també ens podeu trobar. Tenim el correu electrònic d'info@descobrincoixerola.cat, que tothom ens pot escriure qualsevol cosa, i esperem que el capítol, com sempre, el compartiu amb amics, saludats i coneguts per escampar una mica més a tot el patrimoni que tenim aquí a Collserola. Teresa Roig, moltíssimes gràcies per compartir aquest capítol del podcast. Moltes felicitats i enhorabona per tots aquests mesos de feina i per la teva novel·la. Gràcies. Que ens ha agradat molt. Fantàstic, millor encara. I fins la propera, fins aviat. Doncs fins la propera, si no ens veiem per aquí, voltant. Gràcies, que vagi bé. I vostè i jo també, fins al pròxim capítol. Ens veiem aviat, Pere Andreu, ens veiem aviat. Descobrint Collserola.